no sabeu encara on anar, doncs nosaltres ara us farem una proposta, com sempre, els divendres, amb l'Anna Llàcher. Hola, Anna. Bona tarda. Clar, tu Espartac, t'aprofitem els divendres perquè facis una mica de suport. Faig un emboliquem amb aquesta entrada i sortida, a mi em costa, això. Ara que has de sortir per aquí... A mi m'agrada entrar i sortir. Tu t'agrada molt, ja ho he notat. Sempre quedes molt bé. Tu, Espartac, sempre quedes molt bé. Tu també, maco. Anem-hi. Va, Anna, a veure, anem per feina. Tenim un cap de setmana llarg. Un cap de setmana llarg. I tu proposes, em sembla, una ruta per fer un viatge en el temps. Molt bé, sempre està molt ben informat, en Xavi. Però què vol dir fer un viatge en el temps? Avui proposo, com que tenim 3 dies, us proposo que viatgem, però al passat, concret. I ens plantem a la dècada de moda. Vosaltres sou futbolers? Sí, una mica. O el públic són futbolers? Sí, home, em fa la cara, Sí. Home, és època ara, per ser futboler. Tothom és una mica futboler, perquè tot el dia es parla de futbol a tot arreu, per tant... Doncs ho dic perquè al barri de Sants acaba d'obrir les seves portes un bar que es diu La Tapadera, ambientat als anys 80, per això el col·loquem aquí a la ruta, però preparadíssim per veure el futbol. No sé si l'esteu veient, a més, el bar té tota mena de gadgets, és com una mena de museu. Mira, avui a la 1:30 ens visita TV3. Ja heu vist el logo que sortia, que era el logo antic, que ho tenen antic. Fan projeccions de pel·lícules de l'època en VHS, que això és superimportant, que el que volen són cintes. Ni DVDs, ni Blu-rays, ni res. Una curiositat del local és que el regenta, un dels propietaris, és el germà bessó de Bayona, del director de l'Orfanato, que són idèntics, així que també sembla... Que va portar alguna confusió als Goya, no? Sí o no? Exacte, la gala dels Goya van estar tota l'estona enfocant el Carlos, que és el germà del Juan Antonio, que va fer gràcia. Què més podem dir d'aquest bar? A mi el que em va agradar més és que tu entres, et trobes a la barra diaris, com a qualsevol bar que et penses que són els diaris del dia, doncs no, són els diaris de l'època també, dels 80 i dels 90. Jo ho vaig fer i em veieu aquí llegint una mica la premsa esportiva, perquè jo us en he portat un, perquè vull compartir amb vosaltres un record. Aviso que potser farà una mica de mal als culers. Per què? Ai, quin diari has portat, Anna? Perquè fem tots un petit viatge en el temps, a veure si ho veieu. Que xungo, que xungo. Crac Figo! Saps el que és o no? Ja ha fet mal al públic. El moment del fitxatge del Figo. Correcte, és el dia que Figo arriba a Barcelona, que tot era alegria, tot prometia molt bé, ningú hagués dit en aquell moment que la història amb el portuguès acabaria tan malament. Com a hemeroteca dels anys 80, vas allà i saps el que passava. Aquest és del 95 concretament, també ho allarguen, però fa gràcia. Molt bé, i tant, està bé. Per treure'ns aquest regust amarg una mica del Figo, us proposo que anar directament a la següent parada del nostre particular viatge en el temps, que és la